l'últim dia, que va ser dissabte passat, es van duplicar els decibels permesos per l'Ajuntament, és a dir, superem en escreix la normativa de l'Ajuntament de nivell sonor, sinó afegim-hi tots els problemes d'incivisme, perquè clar, surten d'aquí a les 6 del matí, l'aparcament queda ple, surten tots, patrulles de la policia local tota la nit en aquí, més després venen totes les brigades de neteja. En definitiva, els veïns des de les 11 de la nit fins a les 7-8 del matí que no poden dormir. Crec que els veïns poden estar tranquils pel que fa a partir d'ara. Això no es tornarà a autoritzar, però sí que ara hem de mirar què és el que ens surt de la lectura del sonòmetre, quin és l'informe que fa l'enginyer municipal, i en base a això pues, traslladarem a la titular de l'activitat el no? que sigui necessari, ja sigui reduir el so o a veure també la decisió que ells prenen.